Benvingudes, sòcies i socis, vilatans i vilatanes. Permeteu-me en primer lloc donar les gràcies a l'Escola de Grallers per acompanyar-nos i al Casino Prado per acollir-nos. Ens fa molta il·lusió que ens acompanyeu avui aquí i m'agradaria, abans de donar pas als músics i a aquesta colla de gitanes, apuntar un parell de conceptes en els que creiem que val la pena reflexionar. És cert que l'any 2020 i les seves dates assenyalades seran recordats com excepcionals i estranys. Estem vivint en temps convuls, incert i que fa respecte. Però des de la grupa entenem que no ens ha de dominar el temor, que la cultura es vesteix dia a dia i posar-la a l'abast de tothom ha de ser una prioritat, perquè és la raó de ser d'aquesta entitat. Per això aquest acte s'ha treballat per portar-lo a terme en un format que no és el de sempre. L'hem dotat de les mesures sanitàries que recomanen les autoritats per a aquests esdeveniments i amb l'ajut dels mitjans audiovisuals el podem acostar també a les llars de les persones que no ens poden acompanyar degut a la capacitat limitada de l'espai o que han preferit aquest mitjà per gaudir-lo. L'altre aspecte que creiem important és remarcar el caràcter satíric de les gitanes, amb voluntat de crítica divertida i cap altra intenció. Permeteu-me que comparteixi amb vosaltres la reflexió d'en Michel Serres, filòsof francès. Si vostè té un pa i jo tinc un euro, i jo vaig i li compro el pa, jo tindré un pa i vostè un euro, i veurà un equilibri en aquest intercanvi. Això és, a té un euro i ve té un pa, i a la inversa, ve té el pa i ve té l'euro. Això és, doncs, un equilibri perfecte. Però si vostè té un sonet de Berlín o el teorema de Pitàgores i jo no tinc res i vostè me'ls ensenya, al final d'aquest intercanvi ja tindrà el sonet i el teorema, però vostè els haurà conservat. En el primer cas hi ha equilibri, això és mercaderia. En el segon cas hi ha creixement i això és cultura. Dit això, gaudim de la música de l'Escola de Grallers i de l'enginy d'aquest grup de balladores. Recordeu també que cal dur la mascareta posada en tot moment, respectar l'espai assignat en els seients que se us ha indicat. I que un cop finalitzi l'acte, la sortida es farà per les portes d'emergència que tenim a l'esquerra, respectant l'ordre de les files, començant pel davant. Moltes gràcies a tots per la vostra col·laboració i gaudiu d'aquest acte. Thank you.
Duda, segura. M'agrada jo, pues... Una clàssica, thank you.
Em fa tremolar l'entrecama. Però abans de començar, d'una cosa us hem d'informar. El ballador amb més destresa, al final, no ens podrà acompanyar. Una abraçada, mi tereza. Et trobarem molt a faltar. I és que després del sol d'aquests 3 dies, igual t'emportes una rafada.
Regidor, que ja es ve, l'any passat ens vam abraçar, però és que t'has deixat el duc al vent i bufaven uns carcamals. Mare meva, quina banda! Entre nadons, germans i cosins que es passegen per les platges cridant l'alto als pixapins. Amb més endolls que una ferreteria va i simulen una selecció per vendre purisme. Fan més gràcia que els del gremi d'hostaleria amb el vídeo aquell del jo soc turisme. Jo sóc la gitana Andreueta Bosch i sóc la que tot ho veu molt fosc. Perquè tu, des dels colls del mira el peix, el panorama és molt lleig. Sitges, com has acabat? Vila de locals xapats. I més enllà de l'oca mar, fotran l'autòdom de terra mar. L'indret era un referent en el món de l'automoció. Llàstima que ara sigui un camp d'especuladors. Perquè es veu, tu, saps què es veu? Que els ribetans, un francès, suposat expert en món de l'oci, diu que els hi podrà un hipòdrom per fotre un gran negoci. I escolta tu, és que el ple de Sitges, ben babau, va i s'apunta al saco. Què pensaven amb els botiguers? No, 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 és que són els botiflers. Comerciants i hostaleria s'esperen grans fortunes. Va, home, va, si com a molt tindreu les engrunes. I és que jo sóc activista amb experiència, molta, molta, perquè defensant causes perdudes, entre el medi ambient i la docència estic a totes les mogudes. I amb la samarreta verda, jo dic per televisió, aturem aquesta merda, que tenim la solució. Si els polítics, tu, als despatxos, continuen fent el ruc, tranquils, que per fotre fora els gavatxos, trucaré el timbaler del bruc. Va, home, va, aquest projecte és una estafa. I només el defensa els convergents i els putos societats. Ens heu deixat el parc natural fer un carcamal. Calvet, Garrido, és que sou del parc igual. Aquests sí que han muntat una festa major i de pregoner tenen el Calvet. És un niu d'especuladors on ha pillat fins l'últim punter. L'alcaldessa ara s'hi posa. Diu que no ho sabia pas, que no anava amb ella la cosa i que només es va fiar de mans. Però ja ho tenim solucionat. Per què has tornat, oh gran Andreueta? Com no ho havíem pensat, per aturar els cavalls el que cal és donar voltes en bicicleta. Soc de Barcelona. Només vinc a l'estiu con el sol i la platica i si no em queixo de tot, el coño no me lubrica. I avui vinc a parlar de les xapusses d'aquesta vida. Què sembla que els que les fan tinguin nosos? Estan fetes amb la mateixa gràcia que les misses de les nosos. Mira, Aurora, no sé si m'estàs escoltant, però molt bé això del col·lectiu donar-li gran. Ara bé, si has d'anar amb aquest últim pas de vianants, que m'han lluny que mínim s'agita allà. Perquè, mare meva, com està fent? No surti de la mateixa vida! Clar, com més baixen el carrer del Paquet, van dir que els fotessin la bonsa. I ara que estàvem anant per bon camí, però com no, sempre l'heu d'acabar. No podíeu estar amb els pianets i la fila del Can Robert de Montà. Bueno, bueno, bueno. I amb tanta zona blava, no creieu que us esteu passant? Em sortirà més cara aparcar el cotxe que una setmana a Disneyland. Ara, que per part d'atraccions,
la parafernàlia del carrer del Pecat. Què serà el següent? Agafar un tiquet com al mercat? Mira, si voleu acabar amb les baralles, això té fàcil solució. Deixeu tot el dia de fer-vos falles i comenceu a fer la vostra funció. Si amb aquells fins i tot s'havia posat tiesa, si ho penges, segur que et fan una mamada al grup aquell de la Mignebreza. Això del pas de zebra, és veritat que no ho podien haver fet pitjor. Bueno, com a mínim els van a percebre que no podia ser família del pintor. Natural de Convergència, i no nego mai la pàtria. Soc la muller de Freses, gran telenoticiària. La meva germaneta i el meu marit per Twitter reparteixen merda. Es sacrifiquen pel partit per poder fer veure que sóc l'alcaldessa. Però quan ho sigui la veritat, trauré la meva vessant poètica i us explicaré com vaig empatar amb el gran mètode de la Unió Soviètica. Per la informació privada, en Rubí sempre està disposat per poder fer la trastada i deixar el govern ben retratat. M'acusen d'un perfil fals. Potser sí que ha sigut una marranada. Fins i tot els diables macarres diuen que m'he passat de frenada. Al partit tenen un bon follon. Has de triar un Mas o Puigdemont. A mi, la independència m'és igual. Només m'interessa el Consell Comarcal. Junts, PDeCAT, la nova Convergència... I estic cansat de tantes refundacions. Vosaltres voleu la independència o seguir forrant-vos en comissions? Va sortir amb un tema personal. Com diria el teu amic Macarra, per lluitar per sotre per la immoral. Acuses de dictadora i de mala contratació. Nena, ja ho diuen els castellans allò de secret ladrón. Entre nosaltres hem fet una aposta. A veure de tots, qui és el primer en per tu ser denunciat. Però val més que et fiquis a la cua que el Ciudadano de les Pomes ja s'ha avançat. No penso cantar les festes d'aquesta vila. En David estava desesperat. Ningú volia presidir la comissió. Fins que el jo conté i va plomar que el demanda la comissió. El lleig podrà dir la imatge ensenyant el tatuatge. I ara la processó mudat amb el bíceps i el cul. Ai, ben marcat! Ha triat una comissió que treballa poc i a sobre ho fan malament. Sembla que vulguin un lloc de tècnics de l'Ajuntament. Al concurs de balcons, un bar amb menjar regalat. Nen, saps a què podríeu invertir? En pagar un bon jurat! No em toqueu la teta dient que això era el millor. No li heu donat a la mare i a la tieta perquè el balcó és interior. I les cintes amb les decoracions
semblen una que ens encanta. El ramblar amb tot no li fa por i el que no li cap, sudampa. Ai, els morterets on es planten era el vostre gran secret. Van, les d'aquesta colla de marranes que us infiltren en Japet. Els versos, un desfici, on digues li porqueria. Dintre dels vells del seguici, vols crear categories? Ai, tenen por de fer més cagades i els hi falta imaginació. És, a pilota passada, que munten a la corrents l'exposició. Ai, però com ni res no diu, un, com sempre ha estat molt viu, entre globs de cava i risses, ha salvat totes les misses. Ai, a tu que et miren amb lupa, quan en veritat tots fem accions fallides. Si no, mira el regal de la grupa, el Fàbregas. Ben pensides. Mentre en aquesta sala es projecta un somnífer documental, pel regidor és dimecres de cendra. És una ploranera sensacional. Però quan venen els problemes, en lloc de treure els vials, s'amaguen amb el tècnic de festes i la seva comissió d'animals. Sort que la grupa i aquesta casa són molt més imaginatives que aquests carcamals, que només treballen els de les masses mentre ens envien abraçades gegants. Els han coaccionat. Mare meva, potser que entre tots sí que hem perdut el cap. Voldria ser així.
Ai, aquest noi antic guanyem. També aconseguim que ens estreguem. Ja no filtraré res més. No vull acabar com el del peix. El peix, el peix. He de tenir paciència per fer la meva residència. Ara ja soc tinent. Puc deixar d'anar al tren. Espero que no em fotin un bolet com li va passar al Bagés. Thank you.
creo. Ah, ja. Jo no prometo. Aquest any... una miqueta de censura, també. Bé, per on comencem? Per lo que es pot dir o per lo que no? Bé. Amb aquests versos que hem portat avui, us hem volgut oferir animació. Riure una estona, ha-ha, hi-hi, que ja han fet més coses que la comissió. Mare meva, gitanes, quin despilfarro! Com cadascú seguissi a la seva bola, amb el que us agrada el marro, ojo, no us denunciïn els de la tola. Això està censurat, ja me creu, no? Arribo a Sitges i ho veig tot net. Veig que tot està molt maco, però collons, entre tanta container pel mig, monasterio, quasi em mato. De fet, pensava que ens faries les llums. Necessito una mica de llum frontal. Però suposo que deus tenir molta feina amb això dels containers, quin sidral. Seguint el camí, tenia tanta gana que dubtava entre xató i un bacon queso. Però vaig pensar que estan a Sitges, que millor que una típica xatonada del beso. Tothom barallant-se per al millor xató. Semblava que volessin caps. I al final el restaurant guanyador l'he hagut de buscar pel Google Maps. Això sembla la que més llarga. Tot acaba sent una competició. Encara que no m'ha quedat ben clar quin xató és el millor, si el de la grupa o la comissió. Més que una comissió, sembla un equip de futbol. Que allà dins hi ha un bon figura. Ens han intentat marcar un gol, però us heu trobat amb gent que fa cultura segura. Amb una estratègia personal ja tenia una cosa en ment. Carreguem-nos un ball no tradicional, pensava la soledat del president. Com que no us heu dignat a fer res, us heu posat amb activitats alienes. Aguantar-vos aquests últims dies, la sang em bullia per les venes. Us heu volgut desvincular de l'acte. Ens heu deixat bocabadats. No entenc per què marxeu ara, si d'aquest acte mai havíeu estat vinculats. Per si de cas, ja hem parlat amb l'advocat, que sobre que ens vetes, entre amenaces poses el comunicat que no hem rebut pressions, entre cometes. Dins d'aquest any excepcional no heu tingut cap idea brillant. Nosaltres sent Patrimoni Nacional i Vilanova passant-nos pel davant. I un altre cascarós. Assumeix les crítiques i comparteix les lluances. Has de saber on et fiques per suportar les gitanes tantes. El Bartra i el cap de vila de molt no et van servir. I ara que veus que perds el càrrec, la sang et comença a bullir. Serem dolents quan ens tornem poètics. Segurament de pensaments molt diversos. Però no se'ns passaria ser tan patètics com algú de la còmic demanant-nos els versos. El únic que us heu pensat deu ser amb el concurs de balcons, que caminar 22 quilòmetres sí, fem una festa major o mitges maratons. L'antiga presidenta es posarà gelosa. Durant la nit segur que té malsons, perquè li trauran el rècord Guinness de qui fa més llargues les processons. Però, que no tot és dolent. Els hi ha sortit una idea molt original. Pel carrer has de fer la teva processó. Amb els balls exposats darrere un vitrall, tant costava fer-ho per festa major? La idea és bona, tot s'ha de dir. Per fi us heu posat les piles. Ara, que donant una mica més de temps per preparar, és que les colles no els hi ha donat ni per prendre mides. I ara descobreix la frase oculta. Això sí que no ho havíem fet mai. Més que una processó sembla una gincama, no sé si és festa major o estic a l'esplai. Una gitana sense gralles no són res. No ho trobo gens just. Si us plau, no ho facis mai més, perquè t'has quedat ben a gust. I no hi ha res que em posi més que xongo
que algú que aposti per la cultura només de pensar en aquesta junta se'm posa la polla dura. S'ha de dir que aquesta junta ha fet molt costat a les gitanes dantes, però fent regal als socis heu demostrat que no sabeu ni regar les plantes. Criminalitzar els joves és el nou esport. Jo no sé en quin món viviu, però qui ha pillat el virus és l'alcaldessa amb el seu positiu. Va ser qui s'ho va passar millor, a ritme d'un pas doble, tot gaudint de la festa major i contagiant a mig poble. I els de la CUP, què diuen? No es volen fotre en un marrón. Si ells eren els primers a anar allà fumant porros o fent botellons. Allà no aniré, que no vull contagiar. Jo sóc un home més madur. Però això sí, me n'aniré a un bar, que és un lloc molt més segur. Porto uns dies pensant-hi molt. I l'estic trobant molt a faltar. On deu estar l'amic Castanyer, que tants versos han de fer cantar? En Ferratge estiu que ni a Vox l'han volgut. I se n'ha anat a Madrid. Que amb això de l'ordre d'allunyament no vol ni la mare que l'ha parit. Com que és tan patriota, diuen que s'ha fet militar a ell, fent una clara demostració de que l'espanyol és el seu imperi. Doncs es veu que el tio, el passat 12 d'octubre, es va tirar volant amb una banderola. No va calcular la direcció del vent i el tio es va menjar una... La banderola, la banderola. I entre tant d'endoll i amagada per la Covid, ja tenim un altre convergent amb un càrrec posat a dit. Tens la merda d'any, malament no ho ha estat. A la Champions ens han fotut un bany, però l'espanyol ha baixat. Després del desastre de Lisboa, el Novit ha seguit. Quasi perdem el Leo Messi, això sí que hagués estat un gran buit. Al final va ser tu, David, que vas tenir gran visió de posar un futbolista al capdavant de la comissió. Ja has donat festa a la DJ. Aquest any no es podrà disfressar de diva. Estem a un punt que només et demano que la comissió de Carnaval sigui més creativa. Almenys tingueu més bon ull que un que d'ego no li manca. Deixa de dir tonteria el regull o et fotran fora de Vilafranca. Però bé, sort que ara el PSC ha entrat al govern i us posaran a tot. Espero que no sigui un infern amb aquest senyor conductor. Aquest tio no sé de què va. No sé si us fotrà madura. Això sí, li encanta fer molts tuits de cancel·lacions a la cultura. A vídeos de turisme tampoc hi heu dedicat molt. Aquell vídeo és una porqueria. No ho podria haver fet millor, amics del gremi d'hostaleria. Jo també soc turisme quan vinc aquí. M'agrada anar pel carrer del pecat. Però quan passes tan tranquil per allà, un bon cop de puny t'has emportat. Vinga, gitanes, que l'any... Vinga, gitanes, que perquè l'any acabi bé, a una cosa d'esperança diposito. En no veure l'Ilu i tort, el meu estimat Cubanito. Si no ens posen un container al mig, demostrem-lo bé que hem assajat. I que es pot fer cultura segura, i amb total seguretat. Ei, una cosa, som entre nosaltres, eh? Però si la bolangera no es desfà bé, ja no hi ha volta enrere. És com liar-te amb el Collado una nit de bolangera. I ja per acabar, no dic res més. Espero que els artistes els posem en valor. Ens han regalat el seu art i han demostrat que valen or. Han animat el personal, fent-nos volar la ment, demostrant que la cultura és essencial, combatent-ho altruistament. Si el sector cultural no és recolzat, callaran a la veu de la gent. Som de primera necessitat i per sobreviure és el nostre aliment. Ara que ja podem sortir, tornem-nos allò que ens han regalat. Les places tornem a omplir, és el nostre deure com a societat.
I davant dels nostres aparells, ajudem a la cultura a sortir d'aquesta situació. El nostre refugi han estat ells i tenim la solidaritat com a única opció. Si perdem la cultura, perdem la identitat com a poble. Visca Sitges, visca la grupa, visca les seves cosidores. Encara que se'ns hagin desfet les vores, visca qui recolza la cultura en aquests moments difícils, visca la gent de les tantes i visca Catalunya. Thank you.
Jordani. Doncs bona nit, fins aquí aquest acte. Anem sortint de forma esglaonada, primeres files de davant, per les portes d'emergència. Moltes gràcies per venir. Us veiem en el camí.